Eixir a Europa per tal de complementar la formació acadèmica és una tendència molt estesa entre la joventut des de fa dècades gràcies al programa Erasmus. Però avui en dia hi ha diferents maneres d'eixir cap a la resta de països del vell continent. Per tal d'ajudar a aquests joves va néixer en València l'associació Go Europe, una entitat que desenvolupa projectes centrats en polítiques actives d'ocupació i emprenedoria, cultura, joventut i activitats esportives, polítiques socials i d'inclusió, innovació i competitivitat, educació al llarg de tota la vida i cooperació exterior. Per tal d'ajudar als joves que tenen entre els seus plans eixir a Europa, l'associació Go Europe i la Llar Jove organitzaren una xerrada informativa. Vamos a informar de las oportunidades que hay a través de las becas europeas, Erasmus Plus y del Cuerpo Europeo de Solidaridad, para que gente joven de toda Europa pueda también sumarse a viajar, aprender y todo a través de becas de la Unión Europea. Son cosas que no se conocen mucho entre la gente joven de los países europeos, pero que abren muchas puertas para viajar y además con ayudas y sin que suponga un gasto económico enorme. Des de Go Europe es promociona el voluntariat, es planifica, redacta i gestiona iniciatives i projectes europeus. S'estableixen xarxes a nivell local i europeu amb representants de la societat civil, institucions públiques i empreses privades, i al mateix moment presta servei d'assessorament sobre oportunitats laborals i de formació. Per als que no assistiran a la xerrada poden consultar més informació en la web goeurope.es.